comencem tota una altra programació de cursos. Doncs són diferents cursos, n'hi ha de diferent durada del temps, uns que fan un parell de mesos, com poden ser més els d'informàtica, els més tecnològics, i després els altres com poden ser els d'idiomes, que fan tot el curs, o el d'història, que fan tot el curs des de setembre fins al mes de juny. Hi ha al voltant d'unes 36 activitats fins al mes de desembre, més aquestes que van fins al mes de juny, que són 4 o 5. De fet, ara el que començarem seran amb els cursos de mòbil, per exemple, d'acord? Després també tenim tots els cursos de llengües que comencen, anglès, català, francès. Tenim el curs d'Història d'Andorra, que està molt concorregut, hem tingut molt d'èxit. Cada any ens sorprenem a nivell del número d'inscripcions que podem arribar a fer. Evidentment, tenim la cabuda que tenim els cursos gairebé tots complets, amb llistes d'espera molts d'ells, i cosa que fa que veiem que la gent d'aquest segment d'edat, perquè hi ha persones a partir de 60 anys, doncs tenen moltes ganes de continuar aprenent, no? I de sortir de casa, de vindre, de socialitzar-se amb els companys i de passar una bona estona aprenent. Els monitors estan també dedicats a poder donar aquestes classes de la millor manera possible, o aquests cursos, i això fa que la gent s'hi senti a gust i que tinguem molta concurrència en el centre.